En aquest vídeo et presentem una sèrie de consells que et permetran millorar el teu currículum. En relació al format, evita redactar el currículum com si fos una carta. Ha de tenir una o dues pàgines com a màxim. Els punts claus han d'aparèixer en la primera. Utilitza un estil directe i actiu. Comprova que és fàcil de llegir, però també que se li pot fer una ullada ràpida. Ha de resultar visualment atractiu. Pots utilitzar majúscules, guions, subratllats, punts o negreta per destacar alguns elements. No és aconsellable utilitzar abreviatures. Revisa l'ortografia i la gramàtica. Tria un format i segueix-lo. No utilitzis colors, estils o fonts que siguin massa extravagants. Quant al contingut, adapta el currículum a cada oferta. Utilitza paraules clau que s'ajusten al treball que busques. Dedica més espai a les feines i a les experiències laborals que més t'afavoreixen. Poden ser les més recents o les més relacionades amb la vacant concreta. Descriu responsabilitats i destaca els assoliments amb resultats concrets. No exageres ni falseges informació. Si envies el currículum per correu electrònic, indica el teu nom i cognoms en el nom del document. Pel que fa al posicionament i visibilitat del teu currículum, fes-te trobadís en la xarxa. Pots afegir l'enllaç al teu perfil en xarxes socials, per exemple LinkedIn, o un blog o web personal, o al teu currículum en línia. Utilitza les noves formes de currículum. Hi ha eines que et permeten crear el teu currículum en línia, el teu blog personal, presentacions de la teua candidatura en línia o un videocurrículum, que és una presentació del teu perfil professional en un format audiovisual. Ara ja saps com millorar el teu currículum. Demana cita d'orientació en UB Ocupació i el revisarem junts.